Bueno, nois, una altra recepta. Mira, us hem fet les espatlles i aquí tenim les cuixes, vale? En francès el gigot. El gigot. Què hem fet? Hem desossat aquesta part de l'os fins aquí, ho veieu? Un se'ns ha trencat, l'altre no, uns s'han trencat perquè és el primer que hem fet, que no en sabíem prou. Vale? I el tenim aquí. Veus? Tenim la part de l'os de baix de tot de la cuixa, vale? I tenim l'os que hem tret d'aquí dins, els dos ossos. Vale? Aquí, important, salpebrem bé, de nassos, important, Sempre pebre recent molgut, ja ho sabem, però jo ho repeteixo, vale? En farem una, de moment en farem una, i clar, te l'acabaré, vale? A veure com en sortiré. Primer farem la bona, que tenim bona, vale? Aquí dins què hi posarem? Mira, mantega, a dins. Romaní, exagerat de romaní, És una mica estil francès, això. Jo romaní quasi bé no em faig servir mai. Llaurer i farigola, que estigui bé, mira. I farigola, mira, tot aquí dins, matxucat aquí dins, vale? Tot matxucat aquí dins. Mireu que ben parit que és això. Vale? I ara anem a lligar-ho, a veure si ens en sortim. Com que tinc l'altre, si no me'n surto aquest, us ensenyaré el vídeo de l'altre. Vale? I el farem en punyeteria aquí. Vale? Fil d'emplomar, una mica gruixudet. Ja veieu que aquest potser és massa gruixut, Aquest és de fer rams de la meva dona, I clar. És el que hi ha. És el que hi ha. Vale? Després què fem? Fem un llaç escorredís, que es diu, que sí que es diu així, em sembla. Mireu. El que fem és lligar per dalt de tot, veus, amb compte. Veus, jo el tensem aquí, veus? Veieu, Mireu. Vale? Aquí, un. Després en passem un per sota, veus? I ara el fem passar per dins. Vale? Aquest l'hem fet passar per dalt. Vale? I ara l'altre el farem passar per baix. Costa una mica, aquest tan gruixut no va gaire bé, vale? Ara aquest per baix, vale? Un per dalt, un per baix. Així ens quedarà més ben lligat. Veieu? Veus? Costa una mica, això. Costa una mica. Vale? I ara aquí, li donem la volta aquí i aquí en fem una altra. Vale? I ara què fem? Ara marxem per aquí i ara el fem així, mira. Pum, sense tensar gaire. I el tensarem el que voldrem nosaltres, mira. Pum. I pum. Mireu, una camisa, Mireu, veus? I ara aquí el anem a llegar per dalt, veus? Anem a llegar per dalt, amb aquest aquí, mireu. Aquesta música de la Whitney Houston. Som amants de la Whitney Houston a aquesta casa, Morena? Uf, com es deia aquesta cançó? At Moment in Time. Em sembla que ho van fer per les Olimpiades. De Sydney, no? Sydney, em sembla. Increïble, si algú ho sap que m'ho digui, vale? Vale, després què he fet? Ja el tinc lligat. Mireu que maco ha quedat. Amb les herbes a dins. Repetiré el mateix amb aquest. Mireu, ja l'he lligat. El segon em faltava una mica de fil, però me n'he sortit. Com que m'ha costat tant, he obert una botella de vi del meu amic Palacios. Mireu. Per acompanyar això, les lames. Alvarito, gràcies per este vino. Això està bé, De tant en tant, no sempre, però un dia és un dia. És l'endemà del meu aniversari. Que bo. El problema és que no haurem d'obrir un altre. Tot això ho he fet perquè havia d'esperar que s'escalfés, no perquè tenia ganes de veure vi, vale? Una mica d'oli d'oliva verge. Ja ho sabeu que jo aquí l'oli d'oliva verge el fem anar, que l'Eudal, Eudal, què dius de l'oli? El fem anar, sembla que ens el regalin, Sí. I una mica de llard. Una mica de llard. Si no teniu llard, oli d'oliva verge, però el llard el podeu comprar a la vostra carnisseria, vull dir que no us vindrà mal perquè compreu llard, vull dir que és molt més barat que l'oli i va molt bé, vale? Aquí hem d'anar, primer ha d'anar calent, important, que vagi calent. Que vagi ben calent l'oli. I ara què farem? Posarem a rostir la cuixa. Farem tot aquí al foc, no el farem al forn,
farem aquí el forn. I posarem a rostir els ossos també, al costat. Els ossos també podem tirar una mica de sal i creure, No sigui dit, podem tirar aquest per aquí, fins ho aprofitem tot. Posarem a rostir els ossos també, aquí al costat. D'acord? I ho rostirem. Això a tope durant 5, 6 o 7 minuts, ara us ho dic. Veieu? 5 minuts més hem fet, però veus, ara ja se'ns comencen a enrossir massa els anys, que vinen enrossidets, les xalotes també, i ara serà el moment de flambejar-ho amb una mica de conyac. Flambejar amb una mica de conyac. Una mica de brandy, mascaró, molt bo. Una mica de conyac. Perfecte, així ens va bé. I ara hi tirarem el tomàquet, una mica de sal, el tomàquet també. El tomàquet. D'acord? Ens començaran a deixar una mica d'aigua perquè no se'ns cremin les escalúnies ni els alls. D'acord, per poquet. Això no pot parar de fregir, Mireu. Sense parar de fregir, això. Ja torna a sortir l'oli, S'ha begut el conyac. S'ha begut el suc del tomàquet una mica. I ara és l'hora de posar-hi, com que és una recepta una mica francesa, hi posarem força mantega. Mireu, Força mantega. D'acord? I ara posarem... un trosset de paper de plata. No anem bé? Vale. Aquí posarem... sense ben untat, aquesta mantega. Ben untadeta. Ara ho posarem al forn, a la salamandra, a tope, que no pari de rostir, i el volem rostit. M'obres, Morena? Obre. Mireu. Ara tornem a estar. Ara el posarem al forn a rostir, que vagi rostint. Se n'enriuen els meus fills, que sempre dic mireu, que més valen, se n'enriuen, se n'enriuen molt, mira. Avui, com que no podíem menjar això, hem fet el bacallà, però he preparat el cabrit de l'altre dia, les cuixes, aquestes hem fet un gigot, que ara s'estan acabant de fer, que ens les menjarem ara i les penjarem demà. Perdona, avui no menjarem, que avui no es pot menjar. Les espatlles de cabrit les farem amb peres com l'orbissol, i aquí hem fet un invent, mireu, que ara és el que ens menjarem ara, mireu, en comptes de fideus he fet espaguetis, mira. He fet 250 grams d'espaguetis i 500 de tallarines, mira, encara no ho havia fet mai, amb el brot de pit, amb el coll del xat, tenim tot. Les costelletes que ens les vam menjar, això que ens menjarem, la cuixa que acabem de fer, el gigot amb marbetes i els fideus. Voilà, que vagi de gust. Quina olor que fa de mantequeta, veus? Ha quedat ben rosset, però de dins està cruet. Mira, no se'ns ha cremat res, rosset, de nassos, vale? Això és important, que no hagi bullit en cap moment, importantíssim. D'acord? Ara què hem de fer, ara? Ara hem de fer, si ens va això... Ara farà puf, vale? Sí, si ens va això, ara què hem de fer? Hem de treure el cuixó, perquè de cuites ja ho estan. Això, jo crec que no hi tirarem. Jo crec que ara hi podríem tirar oli aquí, hi podríem tirar aigua, agafar les cebetes i colar-ho. Però crec que no ho farem. Bueno, no sé si ho farem. Bueno, sí, ho farem. Farem el foc. El que faré jo ara és treure les cebetes senceres, mireu. Trec les cebetes senceres, deixem reposar la carn 10 minuts perquè la sang no ens surti, i anem per acabar el plat. Mireu, ara el deixem reposar, hem de deixar 10 minuts, però què faig? Al final he optat per fer una salseta tipus
la catalana, que és traient tot el que és el fil, que aquest fil també ens agafarà molt gust, aquí hem d'aprofitar-ho tot. Hem de posar una mica del romaní, de farigola que hi havia dins, una miqueta, perquè això no en farem res. Això ho hem de deixar reposar. Ara què hi posem? Hi posarem una mica d'aigua per recuperar aquest suc, un rajonet d'aigua, tindrem aquí una salseta increïble, deixarem que bulli mentre reposi la cuixa 10 minuts. Som-hi! Això s'està reduint, i ara anem a saltejar 4 múrgoles, que això, no sé si a alguns de vosaltres us passa, però a vegades hi ha gent que sota, a l'entrada de la porta de casa seva, s'hi troba el diari, que li tiren el diari. Aquí no em tiren el diari. Aquí m'han portat una cistella amb múrgoles, amb rabassoles, múrgoles, com menilles de puta mare, vale? Les anem a sofregir per aquí, mira. Oli calent, oli d'oliva... Mira. Són múrgoles de múrgolera, aquestes. Són múrgoles de les bones, Mentrestant, què vaig a fer? Mentrestant, anem a deixar reposar aquests 10 minuts. Anirem per tallar això. Mireu. Treurem tot el de dins. Ja el podrem tallar. Treure això. Totes les herbes fora. Ja veieu que no les hi he tirat totes, les herbes, Jo no sóc gaire d'herbes. D'acord? Ara ho tallarem. Les moroletes. Una mica tirar-hi la sal. Va córrer una mica massa. Una mica de sal. I posarem aquí el xai. Aquest xai ha de quedar així assenyant. Veieu? Primet. Important. Veus? Està assenyanet, però no ha perdut. Mireu quina pinta. Mireu quina pinta. Ara desglossem això. Veieu? Mireu. Aquest el posarem aquí al mig per escurar, no hi ha problema. Aquest aquí. I aquest farem exactament el mateix. Veieu, Fora les verdures. Tot el romaní. Fora. Ara serà l'hora de tirar una mica de sal i pebre a aquestes múrgoles. Veieu, Poca sal. Sal aquí, una mica de pebre negre. Heu de vigilar amb les múrgoles perquè és un bolet que cru és dolent, és a dir, pot fer mal, és a dir, un bolet que ha de ser ben cuit. D'acord? Doncs heu d'estar en compte a coure'l bé. No es pot deixar cruet, s'ha de coure bé. Mireu. Podria ser una mica més cruet, però està bé. I es fotrem. Veus? Aquest ja l'escurarem. Això ho posarem aquí per escurar. Veus? I aquest xai... Mireu que bé, mireu quines cuixes. Quina bona cara. Tot aquest suc que és la sang, el suc, veieu? Les herbes, no? Tot això ho posarem aquí dins de la salseta. I ara, la salseta la colarem aquí dins. Aviam. Mireu. Aquí amb les múrgoles. Va, pim-pam. Va, que ja gana. Mireu. Mireu que bé.
Mireu, tot el suc aquí. Hem d'aprofitar-ho tot. Quina passada, quina passada, eh? Quina passada, nois. El fil no cal. Mireu. Aquestes herbetes no calen. Salseta. Som-hi, que tiri fondo això. Provem. Avui em felicitaran fins i tot els de casa meva i tot. Imagineu-vos. Ara aquí què fem? La ceba, els alls, la ceba i els alls. Veieu? De la cocció, que són les escalúnies, perdona, ceba, són xalotes, escalúnies. Mireu. Mireu. Ben calentonet. Ulala, que bo, que bo, que bo. I ara tot això per sobre. Veieu, quina salseta. Ulala. Si no tenim múrgoles, un altre bolet. Si no tenim bolets, sense bolets, amb aquestes cebetes, 4 pastaneguetes, una mica de carbassó, és a dir, amb el que tinguem, hem de ser creatius i hem de ser espavilats en gastar el que tenim a la nevera i el que hem comprat. Mireu. Mireu. Netegem, parem el foc i ràpidament a dinar. Això també ho podríem deixar una mica abans i posar un cop de salamandra, però no tenim temps, que estan esperant. Cuineu i disfruteu de la família.